Aquest és un dels carrers més importants del barri d'Hostafrancs, però alguna vegada us heu parat a escoltar com sona Creu Coberta? Básicamente el soroll dels cotxes y motos que fan molt soroll. Para mí, desde luego, el ruido más fuerte son las sirenas, que pasan con una exageración de fuerte, y después los coches. Els 75 decibels que es registren de mitjana en aquest eix el converteixen en una de les zones més sorolloses de la ciutat, especialment pels qui treballen a les parades exteriors del mercat d'Hostafrancs. És terrible, perquè amb tota aquesta quantitat de soroll tot el dia perds audició més ràpidament, vull dir, tens de cridar molt més, perds la veu perquè tens d'aixecar més el volum de la veu. Però més enllà del soroll dels vehicles, aquest carrer també ofereix altres sons. Coincidint amb el Dia Internacional de Conscienciació envers el soroll, Sants Montjuïc busca caçadors de sons. El punt de trobada serà aquí, a la seu del districte, el proper dimecres a 5:45. Cada grup farà 3 enregistraments que serviran per descobrir com sona Barcelona. Us ho ha explicat des del carrer de la Creu Coberta Jessica Moreno.